Com tots veieu, ja ha arribat a la nostra escola el rei dels pocasoltes. Us presento, ara i avui, el senyor Carnestoltes! Hola! Soc en Carnestoltes, el rei dels pocasoltes, de la gresca i de la festa, de la diversió i l'emoció. He arribat avui a l'Escola Sagrat Cor Besòs. Tot travessant mars i rius per portar-vos alegria i, sobretot, molta gresca cada dia. Haureu de complir les ordres tots vosaltres, si no voleu que us pintem les galtes. Feu-me tots molt de cas si no voleu que us pintem el nas. Aprofiteu bé el temps per jugar, perquè la vella Quaresma aviat arribarà. La diversió s'acabarà i molts exàmens i deures us posarà. Pareu atenció al que us direm a continuació. Les normes de la setmana ara sentireu per seguir-les a tot arreu. Dilluns, el rei farà els caps, la cara de pallasso portaràs i molt divertit estaràs. Dimarts, el cabell et pintaràs i un pentinat esbossarrat portaràs. Dimecres, vestit de colors cridaners vindràs i mal conjuntat vestiràs. Dijous, corbata o llaç gran et penjaràs I el teu coll decoraràs. Divendres, amb tot el que al llarg de la setmana has portat. Vindràs per fi disfressat!